acostar els pressupostos als ciutadans perquè aquests es puguin entendre millor i així participar d'una forma més activa. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament ha organitzat diferents sessions per treballar sobre el pressupost de l'any que ve. L'equip de govern ja està treballant en una primera proposta i ha anunciat que per mantenir les despeses socials haurà d'augmentar els impostos i les taxes un 1,5%. Us ho expliquem en uns moments, abans altres titulars. Quarta sentència favorable a l'Ajuntament contra els bancs per tenir pisos buits més de 2 anys. Totes són contra Bankia i donen la raó a l'administració local per l'aplicació de la Llei de l'Habitatge de Catalunya. El Consell Comarcal demana que totes les beques menjador siguin garantides i que hi hagi un criteri uniforme per tot el territori. Aquest any, 1.584 nens del Vallès Occidental es quedaran sense aquest ajut. Terrassa acull l'onzena jornada tècnica per a les empreses i serveis d'aigua de Catalunya. La sessió arriba en ple debat sobre la gestió futura d'aquest recurs. L'Esfèric obté la segona victòria en l'hoquei Lliga Femenina en derrotar per 3-2 el Club Patí Vilanova. El conjunt d'Octavi Font suma 6 punts de 6 possibles. L'Ajuntament estudia incrementar els impostos per l'any que ve una mitjana de 1,5%. Tot i que amb matisos, l'oposició s'ha mostrat d'acord amb les prioritats d'atendre les necessitats de les persones i garantir la prestació de serveis en polítiques redistributives. L'Ajuntament de Terrassa engega aquesta setmana un procés formatiu i deliberatiu per tal que tota la ciutadania pugui participar en la presa de decisions sobre els pressupostos de l'any que ve. Per això, aquest dimecres, a les 6 de la tarda, s'ha convocat una sessió formativa oberta a tothom al Centre Cívic Francesc Macià. A la reunió s'explicarà el funcionament bàsic de la gestió econòmica per comprendre i acostar els comptes municipals i facilitar el debat ciutadà. Després d'aquesta primera sessió, es farà una segona el 28 d'octubre adreçada a les entitats de la ciutat i una altra el 2 de novembre per als Consells Municipals de Districte. Mentrestant, en la comissió extraordinària celebrada aquest dilluns, la primera proposta del govern per als pròxims pressupostos és un increment general de l'1,5% en les taxes i preus públics, una pujada similar a la de l'any passat. Tot i la davallada d'ingressos, l'equip de govern vol mantenir els drets socials i els serveis a les persones com a prioritats. També es vol millorar la neteja de la ciutat i reduir el deute financer. Per aquest motiu, tot i ajustar a la baixa altres partides pressupostàries, l'equip de govern veu inevitable augmentar els ingressos a través dels impostos i taxes. L'IBI podria pujar un 1,5%, el que representa una mica més de 10 euros per una família mitjana de 4 membres. En el d'activitats econòmiques, l'augment proposat també és d'un 1,5% de mitjana. La taxa de residus augmentaria un 5%, mentre que l'impost de vehicles quedaria congelat. Tot i que amb matisos, tots els grups de l'oposició s'han mostrat d'acord amb les prioritats d'atendre les necessitats de les persones i garantir la prestació de serveis en polítiques redistributives. I tot mantenint la ciutat en una franja mitjana-baixa pel que fa a la pressió fiscal, ja que Terrassa seria la 14a ciutat amb pressió fiscal entre els 15 municipis amb més habitants de Catalunya. El tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, també ha anunciat la intenció de l'Ajuntament d'amortitzar el deute en uns 16 milions d'euros anuals, la qual cosa, com aquest plantejament inicial de taxes i pressupostos, també queda a la discussió de tots els grups. Proposem un 3,5% addicional per aquest 10%. Quarta sentència favorable a l'Ajuntament de Terrassa contra els bancs per tenir pisos buits. Totes elles són contra Bankia i donen la raó a l'administració local per l'aplicació de la Llei de l'Habitatge de Catalunya. El consistori va començar a multar els bancs fa 2 anys i fins ara ha obert 803 expedients, tot i que la meitat s'han arxivat perquè els immobles s'han ocupat. Quarta sentència favorable a l'Ajuntament de Terrassa contra les entitats bancàries per tenir pisos buits més de 2 anys. La primera decisió, pionera a tot l'Estat i creant jurisprudència, es va comunicar al consistori el juliol. Al setembre es van resoldre les altres dues. La darrera es va saber dijous passat.
Totes elles són contra Bankia i donen la raó a l'administració local per l'aplicació de la Llei de l'Habitatge de Catalunya. El missatge transmès és que l'actuació municipal s'ajusta plenament al dret. El que venen a dir les quatre sentències és que la vivenda té una funció social. Això és novedós en a Catalunya i a l'Estat espanyol en el sentit de que la vivenda no ha de tenir un sentit d'especulació, sinó que ha de complir una funció social. Els responsables municipals se senten plenament satisfets pel resultat de les sentències, però recorden que encara queda molta feina a fer. A banda d'afrontar el problema de la manca d'habitatge assequible per les persones més necessitades, les administracions han de resoldre les conseqüències que es deriven de l'abandonament d'un ampli parc d'habitatge buit. Els pisos buits en gran quantitat, amb uns tenidors com són els bancs i altres empreses que tenen molts pisos, si la seva actitud és abandonar-los, doncs donen molts problemes al territori, ja sigui doncs, de salubritat, de seguretat, risc d'ocupació, i tot això doncs, afecta moltíssim a lo que és la convivència de les comunitats, a la cohesió de barri, fins i tot a la planificació de la ciutat. Terrassa té ara mateix 61 expedients oberts contra bancs i ja ha imposat 105 sancions coercitives. Tot i complir amb els requisits de renda, més de 1.500 infants del Vallès Occidental es quedaran sense beca menjador aquest curs. La Generalitat destina més diners aquest any, però hi ha més sol·licituds perquè la situació social empitjora. Com el sistema no és uniforme a tot Catalunya, segons el Consell Comarcal, es poden generar injustícies territorials. Aquest any la Generalitat ha destinat més diners a beques menjadors, però més famílies, al Vallès Occidental, es quedaran fora d'aquests ajuts. És per això que hi ha hagut aquest dimarts una reunió extraordinària al Consell Comarcal proposada per l'Ajuntament de Terrassa. En la trobada s'han analitzat les xifres i proposat solucions. En aquest curs s'han rebut més de 15.000 sol·licituds de beques menjador. D'aquestes, 12.300 entren en els barems de renda necessaris per optar-hi. Finalment, s'han assignat 9.075 ajuts. Això vol dir que no tothom que compleix els requisits per obtenir una beca la té. Aquest fet s'explica pel tipus de beques variables. Per optar-hi, cal que una família de 4 membres ingressi menys de 16.450 euros per any. Després, hi haurà més o menys beques depenent dels diners que destini la Generalitat a la comarca, posant-hi un tall en funció de la renda. Aquest any, per exemple, 851 nens rebran una beca variable. 1.584, que també complien els requisits, se n'han quedat fora. Hem de començar a pensar les beques menjador com un dret i no com una qüestió que un any, en funció dels diners que ens dona la Generalitat, el poden rebre uns llindars determinats de renda i, per tant, unes famílies en poden resultar ser beneficiàries, i un altre any, per una qüestió d'assignació pressupostària, no pugui ser. La proposta que fem és que totes les beques siguin garantides, que es fixin uns llindars de renda que necessàriament haurien de ser superiors als llindars de renda que es fixin de manera garantida, que hi ha de manera garantida, però que s'elimini aquest tram variable perquè al final afegeix confusió en la gestió de les beques menjador per part del Consell Comarcal i també dels municipis. El Consell Comarcal del Vallès Occidental demana que totes les beques siguin garantides i que hi hagi un criteri uniforme per tot el territori. Amb el sistema de beques variables actual es pot donar el cas que un nen que d'una comarca no pot accedir a una beca, o bé perquè hi ha més sol·licituds, o bé perquè aquell consell no ha rebut prous diners, en un altre sí que la rebria. Terrassa ha acollit avui una jornada tècnica per a les empreses i serveis d'aigua de Catalunya. La sessió arriba en ple debat sobre la futura gestió d'aquest recurs. Ha comptat amb la participació de més de 160 experts. En ple debat sobre la gestió de l'aigua, Terrassa acull per segona vegada una jornada tècnica per a les empreses i serveis del sector. La primera vegada va ser el 2009. Organitzada per l'Agrupació de Serveis d'Aigua de Catalunya, ASAC, i patrocinada per Mina Pública d'Aigües de Terrassa, aquesta 11a edició ha aplegat més de 160 experts al centre cultural. Aquesta discussió sobre el futur de la concessió ha centrat el Parlament d'obertura de la sessió del tinent d'alcalde de l'Àrea de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Ens trobem amb aquest debat, de l'aigua sobre la taula, degut a que a finals de l'any que ve s'acaba, diguem, aquesta concessió de més de 100 anys que té la mina d'aigua pública de Terrassa. I per tant, jo he vingut aquí
amb ganes d'escoltar, d'aprendre. Valor social i tecnologia és el títol de la 11a jornada tècnica per a les empreses i serveis d'aigua de Catalunya. Per al president de SAC, Ignacio Escudero, les empreses del sector busquen actualment un desenvolupament sostenible, l'equilibri entre aspectes econòmics, socials i ambientals. Progrés econòmic, preservació del medi ambient i benestar social com a ítems fonamentals del que entenem que ha de ser doncs l'evolució d'un sector en el que clarament som gestors d'un bé preciat i escàs. El president de Mina i vicepresident primer de SAC, Marià Galí, no ha intervingut en els discursos d'inauguració de la jornada. Al llarg de tot el dia s'han programat conferències i taules rodones per abordar temes com la innovació o les expectatives ciutadanes envers aquest servei i el futur d'aquestes empreses. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest dilluns una delegació de la Junta Directiva de l'Associació Cultural del Maestrat, encapçalada pel seu president Ramon Daví. El motiu de la reunió ha estat la presentació dels actes commemoratius del centenari d'aquesta entitat. Va ser fundada l'any 1916 amb el nom de Montepío de Hijos del Maestrazgo en Terrassa, pels homes i dones procedents de les terres del Maestrat i dels ports de Morella, que s'hi van establir a Terrassa. Tots ells buscaven una vida millor i un treball principalment en l'activitat tèxtil, de la qual tenien experiència i eren mà d'obra qualificada. A Terrassa hi ha un col·lectiu de més de 500 persones descendents de morellans. La reunió s'ha fet a la seu de l'alcaldia de l'Ajuntament i ha comptat amb la presència també del regidor de Cultura, Jordi Flores. No sé de què va això. Repassem ara l'actualitat esportiva i ho fem començant parlant de futbol. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. De futbol i d'un nom femení. Sí, de Marta Corredera, una de les nostres futbolistes il·lustres a la nostra ciutat, conjuntament amb Vicky Lozada, que sempre porten el nom de Terrassa allà per on van, on juguen i on viatges. Excel·lents jugadores. Evidentment, hem de parlar de Marta Corredera. Bona nit. La garenca opta un any més al reconeixement com a millor futbolista catalana de la temporada 2014-2015, segons ha fet oficial la Federació Catalana aquest mateix dimarts. Corredera, que ja va guanyar aquest premi l'any passat, és una de les tres nominades a aquest guardó a la quarta edició de la Gala de les Estrelles del Futbol Català. En el currículum de Corredera hi ha els títols aconseguits amb el Barça i també la seva participació amb la selecció espanyola en el passat Mundial. La davantera terrassenca, ara a les files de l'Arsenal Ladies, tindrà com a competidores a aquest premi Alexia Putellas i Marta Torrejón. El certamen, organitzat per la Federació Catalana per reconèixer la tasca de futbolistes, entrenadors i àrbitres catalans, se celebrarà el proper 9 de novembre a Barcelona. No deixem el futbol, però repassem el que ha donat de si la resta de competicions del passat cap de setmana. Espectacular derbi a segona catalana, el que es va viure diumenge al municipal de Camparellada i que va acabar amb victòria pel San Lorenzo per 2-4. Per la seva banda, el Sant Cristóbal va golejar el Can Rull. La Unió Deportiva San Lorenzo es va imposar diumenge en el derbi local contra el Camparellada per 2-4, gràcies a la inspiració del seu davanter Saúl, autor d'un hat-trick a la segona meitat. El conjunt de Juan Carlos Cazorla, que només ha guanyat un dels quatre partits disputat a casa, es va anar al descans amb avantatge gràcies a un gol de Hassan. A la represa, però, tot va canviar. Saúl, en el minut 55, va batre per primer cop Jihad amb un xut ajustat al pal. 10 minuts més tard, el jugador del San Lorenzo va aprofitar una milimètrica assistència darrere per salvar la sortida del porter local i fer l'1-2. Amb el marcador en contra, el Camparellada es va bolcar a l'atac i va gaudir d'oportunitats per fer l'empat. Però del possible 2-2 es va passar a l'1-3 en el minut 71. Dani treu de porteria i la pilota arriba a Saúl, que davant de la passivitat defensiva del seu rival va aconseguir el tercer. El Camparellada va somiar almenys en sumar un punt quan una centrada de Johnny la va rematar al defensa del San Lorenzo Mauro a la seva pròpia porteria. El 2-3 va esperonar els de Cazorla, però el porter i la defensa visitant van evitar l'empat. Quan faltaven 4 minuts pel final, es va veure el millor gol del partit i possiblement de la temporada, el de la sentència per a l'equip de Jesús Antonio Rueda Betis. Carlos Rosa va veure Jihad avançat i va col·locar la pilota per tot l'escaire. Amb aquesta victòria, el San Lorenzo s'allunya de les posicions de descens i escala fins la 8a posició amb 10 punts.
Dos menys té el camp per allada. El Sant Cristóbal, per la seva banda, va guanyar 4-1 al Camp Rull i ja cinquè a la classificació. Després de tres victòries consecutives, la Unió de Futbol Base Jave aquí a Terrassa va sumar dissabte la tercera derrota a la Lliga Nacional Juvenil. Va ser per 1-2 contra el Manresa, ara per ara el seu rival més directe en la lluita per pujar de categoria. El conjunt de Rafa Bermejo va dur la iniciativa als primers minuts del partit i, fruit de la seva insistència, va aconseguir als 5 minuts fer l'1-0. Va ser mitjançant Dani al culminar una jugada per banda dreta i, finalment, aprofitar un refús del porter visitant. Alegria Garenca, però, va durar només 6 minuts, els que va tardar el Manresa en tornar a l'equilibri. Herms aprofita una pilota morta dins l'àrea per batre Marc Oller. El Javac va disposar de moltes ocasions per tornar-se a avançar en el marcador i emportar-se així els 3 punts, però li va faltar definir de cara a porteria. El Manresa, en temps afegit, va fer l'1-2. Amb aquesta derrota, els de Bermejo cauen a la 6a posició. Dissabte visiten el seu més immediat perseguidor, el Centre d'Esports Sabadell. Dobla, Prado! Gran inici de Lliga de l'Esfèric a l'hoquei Lliga Femenina. 6 punts de 6 possibles són els que han aconseguit les jugadores entrenades per Octavi Font. Dissabte tenien un altre examen amb el Club Patí Vilanova en el debut de les agrenques a casa. En un partit molt disputat, l'Esfèric es va acabar imposant per 3-2. L'Esfèric està fent un gran inici a l'hoquei Lliga Femenina, amb 6 punts de 6 possibles. Dissabte va aconseguir la segona victòria en derrotar per 3-2 el Club Patí Vilanova, un dels equips cridats a lluitar per la part alta de la classificació. El partit va tenir una vessant clarament ofensiva, amb constants atacs i contracops a una i altra porteria, fins que en el minut 8, Panchi Donoso va fer l'1-0 per al conjunt d'Octavi Font. La jugadora xilena, amb un potent xut, va batre Kate Ortega. El Vilanova, però, va aconseguir empatar abans del descans, quan Elena de Sibate va superar Noelia de la Peña en un contracop. En el segon temps, l'Esfèric va continuar posant setge a la porteria visitant, però Kate Ortega va estar providencial amb les seves intervencions. Tot i així, no va poder fer res en una gran acció individual de Panxa Puertas, autora del 2-1. El Vilanova, però, no estava disposat a marxar amb les mans buides i Patricia Miret, amb un xut ajustat al pal, va tornar a l'equilibri a 6 minuts per al final. L'Esfèric, però, va mostrar un gran esperit de lluita fins al final i una bona jugada col·lectiva la va finalitzar Alba Romaguera en el 3-2. Aquells partits que són superdivertits per l'aficionat, no?, que fan afició, i més quan doncs, l'acabes guanyant, doncs, encara millor que millor. Crec que la diferència ha sigut que nosaltres potser hem controlat una mica més aquest atac i gol, no ens han agafat tants contraatacs, i això ens ha permès, juntament amb una miqueta de sort, doncs, emportar-nos aquests 3 punts. Com deia a principi de temporada, crec que l'Esfèric tenia que fotre un pas endavant contra rivals importants com és el Palau o el Vilanova. Les jugadores l'han fet, i crec que ara mateix estem en igualtats de competir amb qualsevol equip sempre i quan nosaltres posem tot l'esforç i el sacrifici que hi estem posant. Amb 6 punts, l'Esfèric és 5è de classificació. Dissabte, les agarenques visiten el seu predecessor, el Club Patí Las Rozas de Madrid, equip que acaba de pujar de categoria. No ha estat una jornada positiva pels equips de bàsquet de locals. En categoria masculina, derrota dels 3 representants agarencs a la primera catalana, l'Esfèric, va perdre contra l'Escola Pia Sabadell i el Sant Pere amb el Badruna Gràcia. A la Copa Catalunya, el Club Natació Terrassa va anar sempre a remolc del Mataró Parc Boet, que es va emportar el triomf per 80-70. La defensa en zona dels del Maresme va ser un obstacle pràcticament insalvable pels de Jordi Associats al llarg del primer temps. Els locals ho van aprofitar i al descans guanyaven per 14 punts, 45-31. En el segon temps, la natació va circular més ràpidament la pilota i va poder superar la disposició en defensa del seu rival. A més, els punts d'Herrero i Retrés li van permetre apropar-se en el marcador, però en el tram final Mataró va acabar sentenciant. El tècnic del Club Natació Terrassa, Jordi Associats, assenyalava les dificultats del seu equip en aquest partit. Hi ha hagut dues fases. La primera, hem entrat molt malament al partit, els hem deixat jugar com ells volien, la defensa en zona se'ns ha posat malament i ha sigut una de les claus, no?, perquè hem anat al remolc tota l'estona.
totes maneres, bueno, hem intentat solucionar això, l'equip s'ha anat posicionant i al final hem competit. No? Hem estat un moment que ens hem posat a 3 punts i allà hem comès error de joventut, no? de deixar un parell de detalls amb ells de defensa que ens els han castigat. No? En aquesta categoria, si t'equivoques, qualsevol equip et castiga. No? I en categoria femenina, cara i creu pels equips terrassencs. A la Copa Catalunya, la Joventut Esportiva Terrassa va caure a la pròrroga davant del TGN Bàsquet per 74-71. En canvi, el club Natació Terrassa va sumar la tercera victòria de la temporada a la primera catalana. Va ser en un partit molt disputat davant del Sant Andreu Natzaret i que es va decantar pel conjunt de Vicente Gómez per 62-60. De fet, les agarenques van anar a remolc al llarg de tot el partit, però en l'últim quart va sorgir la figura de Maria Olmo, anotant 4 triples. Amb 31 punts, la l'E del Natació va ser clau en la remuntada. L'equip de Gómez ocupa la tercera posició del seu grup a només un triomf del líder, el sènior B del GEC. Quatre triples de Maria Olmo, però 31 punts, que això és molt important. Molt, ja porta... Porta dos partits seguits fent més de 30 punts a Maria Olmo. Vull dir que està en bon estat. Està en bon estat. De forma. He fet un tastet del cap de setmana, demà hem de continuar més la informació poliesportiva perquè tenim moltes coses de què parlar. Molt bé, continuem demà. Gràcies, Joan. Vinga, bona nit. Laura, bona nit. Una història de dones durant la Terrassa industrial dels anys 70. La companyia 8 estrena aquest dijous La dona de l'encarregat, un muntatge que vol retre homenatge al tèxtil terrassenc. El grup amateur ha estrenat ja 7 muntatges, tots de creació pròpia. El grup de teatre terrassenc Companyia 8 presenta aquest dijous i divendres a la sala Maria Plans l'obra La dona de l'encarregat. Aquests dies, actrius i director treballen en els últims assajos d'una proposta teatral variada en la qual intervenen tot tipus de personatges. Un homenatge al tèxtil terrassenc dels anys 70. Són unes dones que treballen en aquest taller, doncs a través de les seves converses i del que diuen, van lligant tota una sèrie de texts i van parlant de tota una sèrie de coses que ens porten a altres històries, que no estan totes lligades en ordre cronològic, però que sí que quan acaba l'obra, l'espectador veu que darrere d'aquelles dones hi ha una altra història. Una història que té un punt d'humor negre, un punt d'ironia, un punt de foscor, però divertit. I una mica he volgut reivindicar o investigar en aquesta memòria històrica de la meva adolescència a la ciutat. I a partir d'aquí hem creat una estètica d'una sèrie d'imatges que no tenen res a veure amb el que és la indústria a la Xina o deslocalitzada, sinó que és la seva història estètica està a la Terrassa dels anys 70, a començaments dels 80. Faig tres personatges molt diferents. Un és un personatge més reivindicatiu, que és la dona que treballa a la feina i que té encara aquest punt de lluita obrera. Després faig un personatge fosc, només puc dir que és fosc. I després faig una pobra divorciada que no té feina. Els problemes de l'amateur, que moltes vegades és només per l'amistat o per passar-ho bé, doncs ja a cert nivell estem en una frontera. No som ni amateur ni professionals. Estem en un espai, un buit ahí enmig que no respon a cap esquema. Fem teatre. Jo no posaria cap etiqueta. A l'obra també intervenen Rosa Domènech, Anna Alonso, Núria Roset i Miquel Àngel Senar. A La dona de l'encarregat compten amb la col·laboració de Toni Falgar al saxo. La companyia 8 va néixer el 2009 i ja ha estrenat 7 muntatges, tots ells de creació pròpia. El públic terrassenc pot recordar obres com Micropeces 8, En un tres i no res, o el musical Més bonica que una vedella a Topus. La plaça del Progrés ha acollit aquest dissabte una jornada benèfica que ha comptat amb la participació de diversos grups musicals. La jornada benèfica ha comportat com a lema Music Solidarity i s'ha fet a benefici de la investigació de la histiocitosi, el càncer infantil, la malaltia de Duchenne i la síndrome San Filippo. La jornada ha estat organitzada per les entitats Tots contra la histiocitosi, l'Associació San Filippo Barcelona i Cors Lluitadors de Duchenne. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora de Salut, Maruja Rambla, han assistit a aquesta jornada.
Marxem, ens acomiadem i ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials del Facebook, del Twitter, de YouTube i Instagram. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Molt bona nit.